Les tres organitzacions el que considerem és que el fet de reduir l'oferta pública al final el que acaba generant és la possibilitat de que es generi oferta privada respecte al batxillerat nocturn. I el que ens preocupa és que al final acabem anant cap a una oferta privada únicament entorn d'aquest batxillerat nocturn. Un batxillerat nocturn que especialment i específicament l'utilitzen gent que està treballant i que necessita conciliar la seva vida laboral amb la seva formació, amb el qual el que pensem és que si és un tipus de col·lectiu que té unes dificultats específiques, si acabem generant que no hi hagi oferta pública a tota Catalunya, el que pot acabar generant és que hi hagi aquesta privatització del batxillerat nocturn. Sobte, i ja ho poden també acabar de comentar els companys, és que un àmbit com és el batxillerat nocturn, que és un àmbit molt clar d'igualtat d'oportunitats, de gent que en el seu moment ho ha tingut que deixar la formació o que vol tornar a la formació, que genera igualtat d'oportunitats per a aquests treballadors i treballadores, es vulgui eliminar. El que no considerem raonable és que es digui que el col·lectiu és petit, perquè esclar, 5.000 estudiants, més de 5.000 estudiants, no estem parlant precisament d'un col·lectiu petit. I el que sí que està clar és que tots els mecanismes que generen igualtat d'oportunitats en l'àmbit de la formació i després en el nostre àmbit com a treballadors i treballadores, perquè com a treballadors i treballadores, especialment els joves, se'ns demana una formació contínua i una capacitat de reciclatge, tot el que genera igualtat d'oportunitats, fer-lo desaparèixer no ho trobem raonable. I també considerem que hi ha un desconeixement de la realitat del batxillerat nocturn. Un dels elements que justificava aquesta proposta és el fet de que hi ha molt absentisme, segons el departament. Nosaltres demanem, primer, que clarifiquin les dades d'absentisme i, segon, que coneguin la realitat. Molta gent que fa batxillerat nocturn es planteja treure's el curs no en un any complet, un curs, perquè no té les possibilitats, perquè no té la possibilitat de conciliar laboral i formativament, amb el qual el que mostra és que hi ha un desconeixement de la realitat del batxillerat nocturn. Molta gent el que fa és treure's un curs en 2 anys, i no és un absentisme voluntari, sinó és la necessitat d'organitzar-te per poder treure't aquesta formació, amb el qual també demostra que no hi ha un coneixement real del batxillerat nocturn a l'hora de plantejar el seu tancament.